El Consell de la Comunitat Valenciana, juntament amb l'Oceanogràfic de València, ha alliberat aquest matí set cavallers de mar, 24 coralls de la família de les Gorgònies i dos tortugues marines prop del Saler. Avui anem a reintroduir espècies marines que han sigut recuperades per el nostre oceanogràfic. Per a la Conselleria de Medi Ambient és una prioritat la recuperació d'aquestes espècies, la biodiversitat marina de tota la comunitat valenciana i per lo qual eh, avui celebrem poder reintroduir aquestes espècies tan importants cavallers de mar, també tenim unes altres dos espècies marines importantíssimes que en el seu cas van ser rescatades també pels pescadors, que jo vull posar en valor tot el treball que fan els pescadors eh, col·laborant en l'oceanogràfic i en la conselleria perquè puguen recuperar en primer lloc i després reintroduir aquestes espècies marines. Aquests animals, capturats accidentalment per embarcacions de pesca professional, van ser traslladats a l'oceanogràfic per a la seva recuperació i posterior alliberament al mar. Quan els pescadors capturen accidentalment una tortuga, és a dir, quan troben en les seues xarxes una tortuga, un cavallet o un coral, ens telefonen o mitjançant la, la red de varamientos que tenim a la comunitat valenciana, de tal manera que l'equip tècnic pot desplaçar-se al port, agafar els animals, tractar de les malalties que, que puguem presentar i una vegada estan preparats en les instal·lacions de los sonogràfics, pues, tornen a la mar. L'activitat va comptar amb la participació de diverses organitzacions i autoritats, destacant el compromís del Consell en la protecció dels ecosistemes marins. La consellera de Medi Ambient, Salomé Pradas, va enfatitzar la importància de la col·laboració públic-privada per abordar els reptes que enfronta el Mediterrani i preservar la seva biodiversitat. És importantíssim, igual que és importantíssima la labor de divulgació que fa sempre l'Oceanogràfic en ajuda a pressupost de la Conselleria de Medi Ambient, perquè sempre dic que, que els xicotets, els nostres jovens, eh, puguen conèixer que tenim aquestes espècies animals tan rellevants no?, per, per a la biodiversitat marina. A més, es va anunciar l'inici del servei de de Vigilància Marítima per a la preservació dels ecosistemes marins al llarg del litoral valencià, amb una inversió de 744.000 euros.